Jo de la cosa d'aquesta nit voldria dir que estem tots els de la mercantil encantats perquè ha vingut el senyor Senillós a dar-nos el premi i les raons se l'explicarà el Ramon. Ja seria hora que els espanyols el primer viatge a l'estranger el fessin aquí. Això que fa uns anys que està tan de moda, el políticament correcte, aquí no existia. Era una persona que posava en contacte persones aparentment incompatibles. Ell no es deixava encasellar, però ell no es deixava posar a dins un motlle. Perquè no, ell no era nacionalista, era independentista. Jo penso que perquè és una inquietud, perquè era un inquiet, a més perquè era català i volia la cultura catalana de veritat. Tenia humor, no era groller, era un senyor. Ara n'hi ha molts que volen fer periodisme a l'Overnils i es pensen que és un periodisme d'insults, no. El Bernils no insultava, era demoledor. El que més detestes de la nostra societat, què diries que és? Això quedarà una mica així tendre, però bueno, ja m'està bé. La falta de valor per ser feliç. Un dels grans perills que se'ns acosten en els que treballem com a assalariats és la japonesització de les empreses. Una de les coses que vam entendre de seguida i que al país li ha costat molt d'entendre era que el país no era el Pujol. Per mi, i ara soc subjectiu, m'alegra molt que Esquerra Republicana surti, perquè seria la manera de demostrar que aquest país hi pot haver un partit d'esquerres, i això és el que li falta a Esquerra Republicana, ser d'esquerra. També era un home que era relativament xulo, amb el millor sentit de la paraula, i ho projectava molt bé, no? Aquesta singularitat seva ideològica i humana la projectava d'una manera molt bonica i divertida. Gin tònic, música, fum, i parlant sempre amb aquella veu així una mica enganxada de tot. A veure, pensa-t'ho bé, al cap dels anys dius més el que penses o penses més el que dius? Jo dic molt més el que penso. És dir, que no penses tant el que dius. És el que deia el Sartre, com més vell em faig, més radical em torno. Més radical et tornes. Vull dir, et queda poc temps per dir la veritat. Si avui el Ramon visqués, seria un personatge molt incòmode, perquè, evidentment, el Ramon és dels que cantaria les veritats allà on estigués. Tot provant de fer-ho bé, aspirem a ser bons com ell.